espero no t'oblide, no sóc capaç. Estic sobreescrivint la nostra història sense plorar. No la tornaré a cantar. Bon dia! Després d'una setmana de descans per dedicar un especial de recomanacions per Sant Jordi, torna al taller de rap. I ho fem en primer lloc saludant a la classe de 5è de l'escola Illes Columbretes de Borriana i a la seva mestra de música, Patri. També em vau avisar de que en l'escola Blasco Ibáñez esteu gastant el meu taller de rap, però no em vau dir de quin poble, no puc saludar-vos d'esta manera. Si esteu veient això, per favor, digueu-meu en comentaris o feu-meu arribar d'alguna forma i en el proper episodi vos salude. I estic supercontent perquè seguiu enviant-me lletres i cançons per ensenyar-me-les i que les escolte. Esta setmana m'han arribat cançons de Gandia, Xirivella, Benicarló i La Vilavella. Brutal. I en l'episodi d'avui, i aprofitant que anem ja pel número 5, que no m'esperava arribar tan lluny, he pensat que seria genial que, ja que coneixem els orígens del hip-hop en si, seria interessant conèixer com es va originar així i com va arribar. Per tant, en l'episodi d'avui fem un especial molt resumit d'història del hip-hop valencià. Esteu preparats per a conèixer les arrels raperes a les nostres terres? En ixe cas, comencem! Un dia m'avellí suc de taronja. Que bona és la taronja. I el primer que heu de saber és que la que està considerada primera cançó de hip-hop en territori peninsular és Ey Pijo, d'MC Randy i DJ Jonko, de l'any 1989. Jo encara no havia ni nascut. Eixe mateix any, eixirien els dos primers discos de rap fets així. Per un costat, el Madrid hip-hop, i per un altre, el Rap in Madrid. Com a anècdota curiosa, en el Rap in Madrid trobem que en una de les cançons participa un jove Alejandro Sanz molt allunyat de l'estil pel que posteriorment se'l coneixeria. Eixos dos discos no van tindre èxit comercial, però van ser suficients per establir una primerenca escena rap a Madrid. Cal dir que si eixa música va creuar l'oceà, va ser gràcies a les bases militars que tenien presència estatunidenca. Una de les més importants, precisament, es trobava a Torrejón de Ardoz, en Madrid, i va influir moltíssim en el naixement del primer gran grup de hip-hop que va haver a terres espanyoles, CPV. Format per MCs mítics com el Mesuí, Frank T o Super Nazamacho, i per un grandíssim productor com J Mayúscula, es convertirien de forma automàtica en referència per al hip-hop estatal a partir de 1993, en què la seva maqueta va ser un autèntic boom. En 1994 publicarien Madrid Zona Bruta, i al llarg dels 90 continuarien encapçalant l'escena hip-hop estatal gràcies a discos com Grandes Planes o cançons com De Caceria. Indubtablement, tot això va influir de forma notable en començar a establir escenes hip-hop en algunes de les ciutats més importants. Todo el hip-hop es rap, pero no todo el rap es hip-hop hablando de música. A Barcelona naixia 7 notas, 7 colores de la mà de Mucho Muchacho, i l'èxit de Hecho es Simple el va portar a afincar-se a l'illa d'Eivissa. A Saragossa veurien els primers passos de Bufang, Gangsta Squad o KCO, que posteriorment s'unirien per a formar Violadores del Verso. A Sevilla, els joves Acción Sánchez i Zatu començarien el que posteriorment coneixerem com SFDK, acompanyats per grups com La Alta Escuela, La Gota que Colma o un MC referent per a totes les dones, La Mala Rodríguez. I a terres valencianes també va haver repercussió, clar que sí, sobretot a Alacant, que es va convertir de forma automàtica en cuna de grans rapers. I molt vinculat a alguns dels grups dels que he parlat anteriorment, estava l'alacantí Nach, avui dia tot un referent a nivell mundial. No obstant ser d'Alacant, Nach tenia vincles molt forts a Andalusia i Barcelona, i això, junta al seu domini de la rima i la mètrica, i el seu extens vocabulari, el convertirien en un poeta de rellevància inclús acadèmica. Factors que, junta a la seva versatilitat, l'impulsarien a l'èxit internacional. I com a anècdota personal en termes acadèmics, el meu professor de dret penal, el doctor Toni Fernández, va incloure algunes frases de Nach en el discurs que va pronunciar en la meva graduació l'any 2014. Flipant. Però Nach no era l'únic. De les terres alacantines han eixit alguns dels millors grups que hem tingut ací, com per exemple Arma Blanca, un dels meus grups favorits de sempre, Demasiado D, on podeu trobar a Sila, una de les millors raperes que escoltareu, i més recentment, el conegut guanyador de les batalles Red Bull, inclús d'un rècord Guinness, Arcano. Y yo ahora me estoy dejando la voz por todo aquel que nunca ha tenido un altavoz. Però encara que no va començar tenint la importància d'Alacant dins l'escena hip-hop, València tampoc es queda darrere a l'hora d'aportar grans grups. Concretament, en València trobem durant els anys 90 formacions com Lo Rap Penat, però posteriorment també grups de la qualitat d'Alberto Gambino, Mente en Blanco, Nomada Squad
o 13 Passos, que és l'antecessor directe de Los Chicos del Maíz. No obstant, m'agradaria destacar moltíssim la figura de Messer. Messer, un dels primers grans MCs valencians de la nostra història, va ser també una figura indispensable per a l'escena valenciana al crear l'associació VL Zona de músics de rap de València. I també va crear La Punta Studios, el primer estudi de gravació professional especialitzat en hip-hop de València. Eixe estudi va permetre que molts MCs sense massa recursos econòmics, tant de la geografia valenciana com de l'espanyola, pogueren gravar les seues primeres cançons. I entre eixos MCs em trobe jo, que anava a posta a València a gravar perquè en castellà no tenim res paregut. Que jo sapiera. Però cal dir, seguint la figura de Messer, que va destacar apareixent a recopilatoris de repercussió estatal com Underground Promeses i que també va crear junt a la peruana Casú el grup Nacidos de la Tierra, un dels més destacats que hem tingut a València. I també un dels primers en fer gires internacionals per Amèrica. Però a més són molt amics meus i no puc deixar passar l'ocasió per a recomanar-vos la seua música i dir-vos que ells també es dediquen a fer tallers de rap i de ràdio per als més menuts. Hola, som Casú i Messer de Nacidos de la Tierra. Y hemos podido sentir en todas las plataformas, en Spotify, en YouTube y bueno, si no, en nacidosdelatierra.com. I una volta hem parlat de l'escena valenciana, arriba el torn de parlar de l'escena hip-hop a Castelló. Així la cosa es complica una miqueta, perquè sincerament mai hem tingut un grup referent. Sí que és cert que ja en els anys 90 teníem grups com Tercer Acto que van compartir cartell i escenari junt a grups com CPV. Una salutació des d'ací al meu amic Juan Edo, un dels membres d'aquell grup. Però realment és a partir de la dècada dels 2000, quan gràcies a figures com el borrianenc MC Alberto, o grups com Causa Justa, Tejido de Pana, on podíeu trobar a l'especialista Wii DJ de Nacidos de la Tierra, o MKS, on podíeu trobar a DJ Cynic, que l'escena castellonera es consolidaria i pegaria un pas avant per a guanyar importància dins del mundillo. Durant eixos anys en els que jo només era un adolescent de poble xicotet que escrivia i gravava les seues primeres cançons, i vos estic parlant de fa 13, 14 i 15 anys, no era conscient que estava fent història al crear, al mateix temps que Rapsodes, Jess i Arco Malcriat, més vells que jo però també joves en aquell moment, les primeres cançons del que avui en dia podem considerar com rap en valencià. L'oportunitat per a demostrar que porta la sang un monstre. Poc a poc, l'escena global valenciana aniria creixent i guanyant importància. Però això és una altra història. No vos feu idea del mèrit que tenen els grups i bandes que he nomenat, però vull que tingueu molt clar que també me n'he deixat moltíssimes. I no és perquè no vulga nomenar-les, sinó perquè si no este vídeo se'n va a les 3 hores i no és plan. Igualment, sent un gran respecte per totes elles. I vull recomanar-vos sobretot, i de pas em faig un poc de promo, que si esteu interessats en escoltar rap, li doneu una oportunitat al disc poèticament incorrecte de Malparlat, que estic seguríssim de que vos agradarà moltíssim. Ja veureu, ja em contareu. La vida és massa cara, no tinc cap perra. I fins ací el nou episodi del Taller de Rap. Avui he volgut centrar-me en la història del hip-hop al nostre territori, però la setmana que ve tornarem a parlar d'aspectes tècnics i com entrenar-los. No oblideu donar-li like al vídeo i subscriure-vos i seguir-me en xarxes per estar al dia de tot. Alfons el Blue. I per últim, i com ja és costum, una xicoteta reflexió. És molt important la representació femenina, i sobretot en un estil de música tan associat als homes com és el rap. Des de ben jove, jo vaig instar a la meva germana a que gravara lletres escrites per mi però com si fora ella, i d'eixa manera, donar representació a la dona dins del rap en valencià, de forma que es podria dir que la primera MC femenina en valencià va ser Carmen. Però està clar que ella tenia uns altres gusts o interessos, i la cosa no va tirar avant. De tota manera, encara podeu trobar algunes cançons en les que ella apareix. Sense nom, era el seu àlies. Dóna gràcies també perquè posteriorment, grups com Efecte Doppler, però sobretot Tesa, van aconseguir posar a la dona en primera fila dins del rap en valencià. I eixa és la millor notícia i el major indici d'una bona escena hip-hop. M'encanta poder compartir-vos tot això. Un plaer i moltíssimes gràcies. No debo usar ruixa que plou, ferida que cou, la nou, quan me roi me es fan amou. Tu te les dones de ser un gigolot, Judas. I és que ho soc. Faràs capa dins del pou.